Ara ja sabem el temps que passem davant de les pantalles, però com dèiem a l'inici hem de saber quin percentatge és de temps obligatori i quin percentatge és temps d'oci. Durant la pandèmia, segurament ens hem passat més hores davant de la pantalla que fèiem abans, però quants d'aquest temps davant de la pantalla hem seguit incorporant i seguim incorporant en el nostre dia a dia? Per exemple, hi ha dades que ens diuen que el 15% dels infants es passaven una mitja de 90 minuts davant de les pantalles. Ara, aquest 15% ha passat a ser el 70%. Hem d'anar molt en compte, perquè les activitats davant de pantalla són activitats sedentàries. Això vol dir que ens assentem, ens posem en postures que són incòmodes i això pot comportar lesions. També és important perquè és una activitat que ens pot aïllar de la resta. I també és important perquè ens treu temps per fer altres activitats. És important, també, que el temps de pantalla el sapiguem gestionar bé. Vol dir que fem franges curtes i espaiades en el temps. Si nosaltres sumem 30 minuts d'un mòbil o 30 minuts de la tele, estem fent ja tenim una hora davant de les pantalles. I també és important quins continguts estem veient. Això ho hem de gestionar en família. Hem de gestionar tant el contingut com el temps d'ús de les pantalles. I això hem d'arribar a un acord. Perquè l'infant sempre ens demanarà més hores, i a l'adult, a vegades per deixadesa o per comoditat, també s'hi passarà més hores. Per tant, aquest seria un compromís que hauríem d'assolir en família i que podríem posar en el Pla pel Canvi. Però del Pla pel Canvi ja us en parlaré després. Continuem.